Un fractal és una estructura matemàtica que realment n'hi ha molts fractals diferents, però en general provenen d'una equació que és molt senzilla, però que té una xicoteta component que la complica un poc, i aquesta complicació al final resulta ser molt més complicat de lo que sembla. Les estructures que apareixen són estructures que se diuen autosimilars, autosemblants. Tu agafes un trosset del fractal i té el mateix aspecte que la resta del fractal. Hi ha moltes estructures biològiques que creixen de forma fractal. Com dic, la fractal té l'avantatge que dona complexitat d'una forma molt senzilla, per no l'oxímoron. Però la complexitat dels organismes es va bé. Per tant, si tinc una forma senzilla d'obtenir complexitat, això em pot donar un avantatge evolutiva. Això ho trobem molt, sobretot en plantes, però no únicament. Per exemple, si tenim una espècie de bròcoli, que té un creixement que és clarament fractal. Una coliflor també té un aspecte fractal. Un trosset de coliflor té l'aspecte de tota la coliflor. Els núvols tenen un aspecte fractal. Un tros de núvol pareix un núvol. No acabes de distingir si estàs veient un núvol de prop o un gran núvol de lluny. Tot això és la fractalitat. Inclús els vertebrats tenen un residu d'una antiga fractalitat. Hi ha una sèrie de mecanismes que donen fractalitat, que és la bifurcació. Tenim una cosa que té una solució, de sobte se divideix en dos, després en quatre, i així successivament. Se pensa que inicialment de l'evolució els primers vertebrats tenien un os, que el tenim així, l'húmer, el fèmur en els cames, que després se va dividir en dos, i tenim els dos radiocuïds així, després se va dividir en quatre, que són les de la mà, i després en 8, que serien els dits que inicialment tindrien els vertebrats. I aquests dits se van perdre i ara tenim nosaltres 5 i altres tenen menys. Però això és una forma de crear una fractalitat i una complexitat d'una forma molt senzilla. Això està encara discutit, però pareix que realment anar per ahí, que va ser una fractalitat inicial que va donar l'avantatge de poder tindre extremitats.